i aquesta és la meva conferència de l'Havana. L'Havana és la capital de Cuba. Aquest és un mapa de la ciutat. Aquesta és la platja, aquesta és la plaça de la Revolució, aquest és el Cerro, aquest és el centre de l'Havana i aquesta és l'Havana Vieja. Aquesta és la seva bandera. La bandera, les tres torres signifiquen els tres primers castells construïts a la ciutat. Aquest és el de la Real Força. Aquest és i la clau d'or significava el títol de la clau de l'altre món quan va ser la corona espanyola. A Cuba, a l'Havana, hi ha 2.328.000 habitants. La seva religió és majoritàriament el catolicisme i també està el protestantisme i l'adventisme. I també és molt comuna la santeria i el seu idioma és el castellà. Història. L'Havana va ser la sisena vila fundada per la corona espanyola a l'illa de Cuba, anomenada Sant Cristòfol de l'Havana. I tanmateix, abans de la fundació de l'Havana, en el seu emplaçament actual, la ciutat va tenir entre 1514 i 1519 almenys dos assentaments diferents. L'original de 1514, que un d'ells es situava a la desembocadura del riu Onicaxinal, prop de la platja Mayabeque, i un altre diferent en la Chorrera, a prop del riu Almendares, que els indis anomenaven Casiguaguas. Clima. L'Havana, com la major part de l'illa, té un clima tropical a temperat per la posició de l'illa en corrents marítims càlids i dins del cinturó dels vents alicis. Aquest és un alt de l'Havana i en primer pla surt la torre memorial a José Martí i està a la plaça de la Revolució i és el punt més alt de la ciutat. Aquesta és la universitat que en 1842 van canviar el seu estatus per esdevenir una institució secular reial i literària. Aquest és l'hotel Havana Libre i abans es deia Havana Hilton i està situat a la cantonada més cèntrica del Dorado. La cultura. Aquest és el Capitolio i aquest és un menjar típic que seria arròs amb frijoles i això. L'economia. L'economia cubana és l'economia socialista de les Amèriques i està sustentada en els recursos naturals variats del país. Personatges destacables. Aquest és Fidel Castro, que va ser el primer president de la República de Cuba. Aquesta és Alicia Alonso, que va ser una ballarina clàssica però era cega. Félix Varela va ser un sacerdot, mestre i filòsof i polític. I José Martí va ser un polític, pensador, periodista, filòsof, poeta i maçó cubà. I Antonio Maceo va néixer el 1845 i va morir el 1899 i va ser general cubà, segons cap militar de l'exèrcit libertador de Cuba. Jo he trobat tota la meva informació a la Wikipedia. I espero que us hagi agradat molt la presentació de la meva conferència.